avui parlarem d'una problemàtica que afecta a l'escola de la Vitxeta, i és que recentment s'ha anunciat el tancament d'una línia D3 d'aquesta escola. I davant d'aquest fet, la MIPA del centre ens ha mobilitzat per evitar-ho, i per parlar-ne tenim amb nosaltres a la seva presidenta, la Mercè Vallverdú, i el seu tresorial, Marc Domingo. Molt bona tarda, com esteu? Bona tarda. Bona tarda, estem enfadats. Sí, no? Crec que han passat moltes coses, no? I és important anar desgranant a poc, primer de tot, com coneixeu d'aquest tancament i quina és la vostra primera reacció? Bé, el tancament li van comunicar a la directora del centre el dia 6 de febrer i aquella mateixa tarda ens ho va fer saber a tota la comunitat. Llavors, des d'aquell moment doncs, ens vam començar a organitzar amb tots els pares i totes les famílies de l'escola per deixar clar que ens oposàvem al tancament. I, no sé, també una mica la primera reacció, no, va ser manifestar-vos, sortir al carrer també una mica reivindicar que estava en contra d'aquest tancament. Correcte. Tota la comunitat, perquè nosaltres l'Escola de Vitxeta és una comunitat d'aprenentatge, ho vam rebre amb molt de dolor, perquè ja és el segon any consecutiu que ens ho anuncien i evidentment estem molt rebotats. Llavors, tota la Junta de la MIPA ens vam posar d'acord l'endemà mateix de saber-ho, i a partir de llavors vam programar una sèrie d'entrevistes i mobilitzacions per tal de que tota la política, tant local com catalana, sàpiga que no estem gens a favor d'aquest tancament de línia. I quina ha sigut la reacció tant de l'Ajuntament com també dels òrgans de la Generalitat? L'Ajuntament ens ha mostrat el seu suport. De fet, es van reunir amb el departament per demanar-los i que no es tanqués la línia i proposar-los un altre pla diferent, perquè l'excusa del departament és la baixa natalitat, és a dir, hi ha menys demanda de places, per tant, han de reduir l'oferta, però això es pot fer de moltes maneres. La manera que a nosaltres ens agradaria passa per dos punts, que és baixada de ràtios de la pública, si és necessari, i canviar la regulació de l'escola concertada, de manera que siguin ells els que se'ls hi pugui retallar places, perquè ara mateix, com està regulada, com és la llei de concerts, al final qui acaba tenint l'última paraula sobre les places que surten i sobre les línies que surten són ells mateixos. Llavors, clar, és difícil competir. Si competeixes a dos lligues i amb normes diferents, és molt difícil. Llavors, sembla que per part de l'Ajuntament doncs, estarien d'acord en aquesta línia, en aquestes idees nostres, i ho han plantejat al departament, estan pendents de que els hi contestin. Nosaltres també estem pendents de tenir la reunió amb el departament i traslladar-los-hi el nostre punt de vista. I, per tant, és a dir, per part del departament no sabem res més que la comunicació que va rebre la directora i que ens han emplaçat a una reunió el dia 5. La vam sol·licitar nosaltres, la reunió. Vull dir, no ha sortit del departament, això. Quines expectatives aneu precisament en aquesta reunió del dia 5? Sou optimistes? Sí, nosaltres som optimistes perquè creiem que tenim motius de pes més que suficients com perquè reverteixin aquesta situació, ja que va ser en la taula de planificació del 20 de desembre quan això es va decidir que la nostra escola sortís a una sola línia. Tornant una mica al que comentava abans de la ràtio, el tema està, com comentava la Mercè, és que inclús mantenint amb la que vam sortir l'any passat, ja s'aconseguiria mantenir la línia de la nostra escola. No hem d'oblidar que després, quan arriba a primària, hi ha una matrícula viva molt, molt important aquí a Reus, i això tensionaria encara més el sistema, si el fet de sortir a una sola línia. Amb la qual cosa, necessitem sortir a dues línies. I només mantenir la ràtio de 19, ja, que és el que es va sortir el curs passat, ja es manté, perquè és que el que volen fer ara és sortir a 20. És a dir, estem anant en contra de lo que s'està marcant cada any, que és anem a reduir ràtios, o com a mínim mantén-la, no augmentis. Per tant, són una mica d'informacions contradictòries, no? També. Totalment. I a més hi ha una problemàtica afegida, no? I és que les preinscripcions també són una mica la data límit, no? Gairebé per trobar una entesa o saber ben bé què acaba passant aquí. Clar, és molt complicat demanar a les famílies que es preinscriguin a una escola
que realment no saben si el seu fill tindrà plaça. És a dir, si trien la bitxeta com a primera opció i finalment surt amb una línia, les probabilitats d'entrar són més baixes que si surt amb dues línies. Llavors, és molt difícil i jo personalment no crec que sigui just demanar-los aquesta implicació a les famílies, encara que tinguin la il·lusió per entrar a la bitxeta, que això, doncs, encantats de rebre'ls, no? Però que no hem d'anar a apretar aquestes famílies, jo crec. Que qui s'ha d'apretar és el departament perquè, com tu dius, presenten, és a dir, la justificació que donen per tancar la línia es contradiu amb quan després tu fas números, els números que surten, i també es contradiu amb el fet de dir si tanta sobreoferta hi ha que necessites tancar una línia de la ciutat, per què després passes de 19 a 20 a la ràtio de les altres línies? No, és que no s'aguanta per enlloc. I a més també no hi ha el tema de les escoles concertades també, que al final és aquesta diferenciació, inclús també no repercuteix inclús en el mateix sistema d'educació pública, aquesta problemàtica amb les concertades. Sí, perquè de fet, vull dir, i a més això és algo que hem sabut aquesta mateixa setmana, que és que aquí a Reus la majoria d'escoles concertades surten a 23 alumnes, mentre que a la pública se l'obliga a sortir a 20, i en canvi, per exemple, una ciutat com a Tarragona es posen tots d'acord i surten a la mateixa ràtio que les escoles públiques. És a dir, només amb aquestes 18 línies que té D3, traient-li aquests 3 alumnes més que sortirien per aula, ja són 54 alumnes. Això són més de dues línies de l'escola pública. O sigui, és un sense sentit total. I a més, no oblidem que hi ha l'altre tema, i és que les escoles concertades aquí a Reus han anat creixent, han crescut. Escoles que tenien 2 línies, ara en tenen 3. Doncs bé, estarem molt atents en què acaba passant, no? D'aquesta reunió del dia 5, farem el seguiment, com sempre, a Carrer Major. Moltíssimes gràcies, Mercè Vallverdú, Marc Domingo, presidenta i tresorer de l'AMIPA de la Bitxeta, per venir a explicar aquesta realitat, no? Que, amb la que us heu trobat, no us ho esperàveu i esperem que resolgui de la millor manera. Moltes gràcies. Gràcies.